passe de la follower, passa del follower amb mà, sense mà, i passa del líder, per començar. Tot això eren passes de systems que ja estàvem de posició oberta i tornàvem a acabar a posició oberta. Eso es. Primer vam fer el passe de follower amb mà, rock, step, avanço, col·loco, rock, step, avanço, col·loco. En recordeu-vos el rock step, deixant passar la follower i ja està. Sí, i les followers, recordeu que fèiem la nostra finestreta, faré així, sí, i trèiem el cap per la finestreta. Rock, step, avanço, jo. I el líder es queda a lloc tot el que pugui, sempre es queda a lloc, no s'espassa. Sí, qui viatja, també es follower. La variació que hem fet avui d'aquesta era el mateix, però sense acompanyar amb la mà. Ens indica el camí per sota, aquí no es veu, ara sí que ho veureu, aquí amb direcció. No cal empènyer, Ni estirar, ni res. Els peus són els mateixos. Perdó, el mateix és rock step obert. Rock step per deixar passar, acompanyo i ens posem una vegada. Ojo amb la distància aquí, que no tenim el braç, no us quedeu a aquesta distància. Cuidado amb la distància. I per acabar, el passe del líder. També de systems, la diferència és que en comptes de fer un rock step obert, faig un rock step en diagonal cap a on vull anar. això m'indica a mi, no? Això m'indica que està fent l'entrada de la volta de líder i jo també l'acompanyo una mica col·locant-me al final. Rock, step, avanço i aquí el miro. Si el miro m'ajuda a col·locar-me també a la meva posició. I ja està. Això? Fins aquí el pack de la classe 4. classe 4, allargada fins a la 5.